Què és això? Un ocellet, però els ocellets tenen nom, també. Una oreneta. Us explico un conte que es diu La petita oreneta. Aquí posa La petita oreneta. És un conte típic del Pakistan. Sabeu què és el Pakistan? És lluny, home, clar. Doncs mireu, hi havia una vegada una petita oreneta que estava a casa seva i volia fer arròs, perquè li agradava molt. Va pensar, ui, vaig a fer arròs. Va agafar, i va pensar, ui, no tinc sal. He de fer arròs i no tinc sal. Ai, què puc fer per trobar sal? Ah, ja ho sé. Aniré a buscar algú que em doni una mica de sal. Això ho fa la gent, Els veïns a vegades que dius, ai, no tinc sal, què faig? Li aniré a buscar la veïna. Doncs la petita oreneta va sortir i volant, va veure en un lloc que hi havia una casa feta de sal. Va pensar, aquí hi ha molta sal. Li aniré a dir que em doni una mica de sal, com que en tenen tanta. Va arribar a la porta i va tocar la porta. I es va sentir, qui hi ha? Hola, sóc una petita oreneta. Va obrir la porta i va obrir una porta una altra oreneta. I va dir, què vols? Escolta'm, com que he vist que tens molta sal, que em podries donar una mica de sal? Perquè estic fent arròs i no tinc sal. I l'altra oreneta va dir, i per què t'he de donar sal? Que em vols donar alguna cosa a canvi? Bé, no, és que jo l'únic que volia és si em podies donar una mica de sal, que n'hi hagués molta. No, a canvi de res no es dona res. Au, vés! I va tancar la porta. I la pobra oreneta es va quedar allà trista i moixa. No ho entenia. No m'ha volgut donar sol. I l'oreneta, volant, se'n va anar cap a casa seva. Quan marxava l'oreneta, es va sentir un tro. Fem un tro ben gros, va. Més fort. Va començar a caure gotes. Primer només una gota. Posem un dit així i fem així. Clar, després va començar a ploure una mica més i ho farem amb dos dits, perquè les gotes se sonen més, a veure? Després, encara va ploure una mica més, a veure, tres dits. I plovia més quatre dits. I al final va ploure molt, cinc dits. Plovia tant, que queia tanta aigua sobre de la casa de sal que... Què li passa a la sal si li cau aigua? Es desfà! I la casa se li va començar a desfer. L'oreneta de la casa de la sal va dir, ai, m'estic quedant sense casa! Se li va desfer, ai! Va sortir de la casa i va sortir volant. I va veure com se li desfeia tota la casa de sal. I va pensar, i ara on te'n ficaré amb aquesta tormenta que plou tant i trons i llams? I va veure una casa i va dir, aniré a demanar que em deixin estar-me allà dins. Volant, va arribar fins a aquella casa i va tocar la porta. I sabeu qui va obrir la porta d'aquella casa? L'oreneta que estava fent què? L'arròs, la petita oreneta. I quan la va obrir va dir, hola, què vols? I va dir, és que m'he quedat sense casa. La pluja me l'ha desfet tota i no tinc un lloc per anar. I li va dir, tu ets l'oreneta de la casa de la sal? Sí. Ai, ets la que no has volgut donar sal, oi? Ai, perdona, és que... No pateixis, la va dir. Jo no ho faig, això. Passa i entra, que no vull que et mullis tant. La petita oreneta va fer entrar a l'oreneta de la casa sal a dins i li va dir, té, aixuga't, vine, que tens gana? I li va dir, sí, apa, vine aquí, que menjarem. Que t'agrada l'arròs? Sí. Arròs sense sal. D'acord. Aquella petita oreneta li va ensenyar una cosa a l'oreneta de la casa de la sal. Que no sempre, per demanar una cosa, s'ha de demanar a canvi una altra. S'ha de ser més amable. I que segurament algun dia necessitarem nosaltres alguna cosa que ens ajudi a nosaltres. Des d'aquell dia, les dues oranetes viuen juntes totes dues en aquella casa. I cada matí surten a volar totes dues pel cel ben contentes.
I compte comptat, aquest compte s'ha acabat. Molt bé, moltes gràcies.